A veure, dues coses diferents. Per tenir una moneda no cal, per tenir l'euro no cal ser part de l'euro. Andorra té l'euro, m'explico, no forma part de la Unió Europea. Per tant, aquesta és una trampa que ens hem fet, per tant és una discussió independent. Catalunya podria estar fora de la Unió Europea, seguir formant part de l'euro i continuar tenint accés al Banc Central Europeu. El Citibank, que és un banc americà, utilitza el Banc Central Europeu, per tant no hi hauria problemes. L'altra cosa és que la Unió Europea, des del punt de vista instrumental, el que ens aporta és lliure circulació de persones, mercaderies i capitals, i això es pot aconseguir tant formant part de la Unió Europea com estant fora. És molt complicat de pensar i d'assumir i de defensar que la Unió Europea, davant d'un procés de trencament a Catalunya, preferiria que Catalunya quedés fora de la Unió Europea, perquè justament la Unió Europea, el seu objectiu històric és integrar, i que de sobte 7 milions i mig de persones que són ciutadans de la Unió Europea ara diu que ja no es formarien part, és antiintuitiu i segurament no passaria. Segurament hi hauria un període de temps en el qual s'hauria de negociar i de més, però en termes del benestar dels ciutadans el més important és garantir la lliure circulació de persones, capitals i mercaderies, i això continuaria perquè les empreses extremadament multinacionals que estan establertes a Catalunya voldrien seguir exportant. Ells serien els primers que farien lobby als seus governs perquè poder-ho fer, però al mateix temps les empreses de tot el món, i especialment les europees, que venen molt a Catalunya, voldrien seguir venent a Catalunya. Bé, hi ha molts interessos i sentit comú per pensar que això no seria un problema.